la nostra següent convidada, això que parlem, que desenvolupa la seva vocació, que això també és bonico, i en aquest moment, clar, no minus hores. Que t'agrada la feina és molt xulo, no, Mabel? I tant que ho és. I al final, ara veuràs, ella passa per moltes feines diferents, però ha trobat això, la cosa que l'ompli i treballa, i a més és el seu hobby. Ella és Clara, li encanta viatjar i ens explicarà com ha fet un gir a la seva vida. Endavant, Clara! Què tal? Benvinguda. Hola, gràcies. Fem una cosa, Clara. Ara m'explicaràs per què has unit feina i viatges, però abans dime de què has fet, de què has treballat tu per arribar fins ací. De tot, jo he fet de tot. Fes una numeració, va. Jo vaig estudiar dret, jo vaig acabar la carrera, vaig opositar a secretari judicial, quan vaig donar compte que això no era per a mi perquè obria els apunts i ficava a plorar, m'ho vaig deixar, vaig treballar de procuradora als tribunals, trobava que no m'omplia, també m'ho vaig deixar, vaig opositar a inspector